Els castellers de la Sagrada Família tenen una dona com a cap de colla. La Bea Jiménez va entrar al món casteller a través de la seva germana. El gener del 2013 va fer-se la convocatòria per triar cap de colla i ella va sortir-ne escollida. La tècnica que ha implementat és continuista de cara a millorar una temporada passada complicada. Era un any difícil per tema tècnic i moltes baixes a la colla, però amb moltes ganes de seguir tenint el nivell i poder tirar 4 de 8, 2 de 7 en els dos anys de candidatura que tenim. La participació de la dona en els castells permet que siguin més lleugers, afirma la cap de colla, i afegeix que els dos sexes són igual de necessaris, ja que es complementen. A l'hora de guiar la construcció d'un castell, el que compta és la personalitat i l'experiència. El que jo a nivell personal puc aportar és que l'haver estat cap de canalla durant 4 anys hi ha més entendiment entre el tronc, canalla i pinya. I poc a poc anar avançant i millorant. Els castellers de la Sagrada Família van néixer el 2002, però no va ser fins a partir del 2007 que es van aixecar castells més alts, els quals continuen erigint-se actualment.